El Teatre Cadix ha acollit aquest diumenge l'obra Benedicta TV, una comèdia de la jove companyia emergent Toma Patí que retrata en clau humorística els programes de la televisió que han marcat les darreres generacions de telespectadors. La recerca d'una presentadora que substitueixi l'estrella de televisió Fragancia Bendita és l'epicentre d'una obra on els somnis i la il·lusió dels candidats es trobaran amb una realitat, la de la televisió, que mai és com sembla. O sea, la obra evidentemente es una comedia, pero también lo concebimos como en cierto modo un homenaje hacia esos programas de la televisión que han marcado a una generación y a posteriores, porque se han convertido en programas de hoy, ayer y siempre. Entonces sí, es tanto hacer reír al público como también ese toque de nostalgia de ay, mira, pues el 1, 2, 3 o de esto, ay, te acuerdas, como un homenaje a esa época donde la televisión era como la reina de la casa, que ahora ya con las nuevas plataformas y tal está un poco ya perdiendo el peso. La funció de petit format i amb canvis d'escena constants interactua contínuament amb un públic que esdevé protagonista. La interpretació, en aquest cas, ha estat íntegrament realitzada per Raúl Heredia, Blanca Herrero i Gonzalo Loruz, però els papers, la caracterització o els gèneres fluctuen i no necessàriament tenen la mateixa acotació a cada passi. És que és un espectacle que sempre canviem. Mai és la mateixa funció, mai som els mateixos, tampoc d'intèrprets, i també es pot interpretar cada personatge, no té gènere, o sigui que anem canviant, i ja d'entrada és diferent, no? I després doncs, sí, ens anem adaptant i sí, bé, en aquest ens ha quadrat bastant bé. Al final Benedicta neix de petit format, és com va néixer, microteatre, i a poc doncs, vam evolucionar i vam fer l'espectacle d'Hora i 20. El proper mes de març arribarà al Cadix Novecento, una versió i adaptació a escena del monòleg d'Alessandro Barrico, produït per la Virgen del Coco i dirigit per Mònica Mur.